Gràcies, Marc. No sé si se sent... Bueno, de fet, es pot sentir igualment, perquè som poquets a la sala, No, moltíssimes gràcies. Bueno, certament, una mica per contextualitzar l'any dels Valls, ja deu fer un parell d'anys, que vam començar a plantejar-lo des del Departament de Cultura, quan jo era director de serveis territorials i per tant estava al Consell de Direcció, que no podíem deixar passar desapercebuts. L'any dels Valls havíem de fer alguna cosa, perquè coincidia que el mateix any, el 2024, feia 300 anys de la mort a Viena d'Antoni dels Valls i de Vergós, un personatge que té una importància és prou important, en la història del país, perquè en certa manera el relacionem amb la resistència a ultrança, fins al final, la defensa de les institucions de l'estat català fins al final, però és que a més, a part de que el 2024 hi feia 300 anys de la seva mort a Viena, el seu germà en feia 250 de la seva mort a Viena i 350 del seu naixement. I llavors, clar, ja de seguir vam pensar en Cardona, vam pensar que Cardona era un dels llocs, un dels símbols que més, diguéssim, on més hi destacava la història dels Desvalls, Aquest Manuel Desvalls va ser el governador de la fortalesa des del 1711 fins al 1714, és a dir, fins al 18 de setembre de 1714, quan hi ha la capitulació, però el seu germà també, Antoni Desvalls, tot l'exèrcit català que ell lidera, també es mou una mica com a centre neuràlgic a Cardona, és a dir, des de Cardona van a fer les incursions pel territori, i per tant Cardona tenia un simbolisme important, com també Talamanca, altres llocs que s'han agafat en el simposi, Manresa, vull dir, tot el que és la Catalunya interior, Jo ja intentaré, que tenim una hora o menys? Una mica menys, sí. Per tant, intentaré no enrotllar-me massa, però he preparat un PowerPoint una mica per intentar-ho organitzar. Començarem, un petit índex, però de fet jo ja directament me'l salto i anem a la primera diapositiva a presentar els Desvalls. Els Desvalls, qui són els Desvalls? Els Desvalls són una família de la noblesa catalana, del Pla d'Urgell, de tota la vida, i ells són senyors del Palau i de Gimenells, en principi, són gent que molt arrelada també a la ciutat de Lleida, país en cap de la ciutat de Lleida, ja venen de l'edat mitjana, ells, per tant, són donzells distingits i tenen terres. Aquí podem veure també una mica el que és la genealogia familiar dels Desvalls, una mica per presentar-vos una mica, l'Antoni Desvalls, tindríem aquí, Antoni Desvalls, és l'hereu de la família, llavors encara no són marquesos, són donzells, ell és el primer marquès del Poal, de fet és el rei Carles, li dona el títol de marquès del Poal, un cop ja ha jurat fidelitat a l'arxiduc Carles IX del rei Carles III. I el seu germà Manuel, són diversos germans, i llavors hi ha la Manuela, la monja, també. Llavors, una mica per presentar la família, després, sobre una mica els dos germans que s'exilien a Viena, o a l'Imperi, que són l'Antoni, que mor a Viena, i de fet el seu germà també mor a Viena, en Manuel. Però Manuel, un cop a l'exili, Manuel és el que és governador de la fortalesa de Cardona, prèviament havia estat governador del castell de Gardeny, a Lleida, és militar també de tota la vida, i un cop sortit de Cardona serà governador d'Eivissa, mentre a Mallorca resisteix, durant la Guerra de Successió, i posteriorment governador de Gaeta a Nàpols. Per tant, són dos militars de primer nivell, I en Manuel no se li coneix descendència a Viena, però de fet el seu germà sí. Antoni Desvalls, aquí celebrem el tricentenari de la mort, doncs ell tindrà dos fills a Viena, en Francesc Desvalls i d'Alegre, que serà el que continuarà la saga familiar, i llavors tindrà Manuel Desvalls i d'Alegre, que aquest morirà a Viena, casat també amb una comtessa austríaca,
programa de l'emperadriu, però no se li coneix continuïtat. No vol dir que no en pugui tenir, perquè hi ha alguna crònica que ho dona a entendre que potser sí. Però en tot cas, al pas del temps i tot, segur que ha complicat les coses. Els Desvalls actuals tots són descendents de Francesc Desvalls i d'Alegre, Josep Antoni Desvalls i de Rema, i actualment els Desvalls tenen 3 marquesats. L'originari, que és l'austriacista, però els 2 posteriors són els borbònics, el marquesat d'Alfarràs i marquesat de Llupià, perquè els marquesos de Llupià i d'Alfarràs a la guerra de successió van prendre partit a favor de Felip de Borbó, i quan hi ha la llei d'amnistia l'any 1725, els Desvalls recuperen tots els béns que els havien embargat durant la guerra, retornen posteriorment, al cap de pocs anys, a Catalunya, per tant recuperaran les seves hisendes, però en generacions futures, de fet és el mateix net d'Antoni Desvalls. El fill d'Antoni Desvalls ja es casa amb la marquesa de Llupià i llavors el net amb la marquesa d'Alfarràs. Per tant, inclouen 2 marquesats amb tot el que això suposava de títols, terres, i per tant passen a ser una família de la noblesa, però ja més consolidada. Fins fa poc vam convidar també amb arrel del tricentenari de la mort d'Antoni Desvalls els seus ascendents, i encara fa poc vam tenir a Talamanca el Carlos Desvalls, que és el marquès de Llupià, que ens deia: jo me'n recordo que vaig viure al laberint d'Horta, al palau del laberint d'Horta, fins que tenia 30 anys. És a dir, el laberint d'Horta era d'ells, allà hi tenien el seu palau, era la residència d'estiu, però els Desvalls tenien això amb el patrimoni acumulat dels diferents entroncaments que van fer posteriorment Antoni Desvalls. Llavors, avancem una mica més, presentada una mica la família. Res, només el context del que era la monarquia hispànica. Quan comença la guerra de successió hem d'entendre Espanya com un regne compost, una monarquia de caràcter confederal. Hi havia diferents regnes, cadascú tenia les seves institucions, la corona d'Aragó tenia les seves corts. De fet, els territoris de la corona d'Aragó tenien les seves pròpies institucions, el Principat de Catalunya, la Diputació del General, les Corts Catalanes, i per tant no podem parlar del que actualment és Espanya, és un altre concepte, és un concepte que compartien un rei però no el poder polític. Llavors, i aquí les constitucions catalanes, les lleis de la terra, i aquí tindríem ja una mica el que seria l'origen d'aquesta guerra, que de fet l'origen d'aquesta guerra no hem de perdre de vista que és la defunció d'un rei de la monarquia hispànica, Carles II, que mor sense descendència, i en el darrer moment de la seva mort, de fet, ja quan ell, ja molt abans de morir, perquè no tenia descendència i ja es veia que no podia durar gaire, ja hi ha 2 cases relacionades amb ell familiarment, que són la casa de Borbó i la casa d'Àustria i la casa de Borbó, que ja es van preocupant pel títol, perquè clar, hem de pensar que el títol que tenia Carles II no era només el que actualment coneixem com a Espanya, sinó que era que actualment coneixem com a Espanya, el sud d'Itàlia, és a dir, que era territori dels Borbons, però també tot Llatinoamèrica. No només tot Llatinoamèrica actual, sinó que Califòrnia també n'era part, és a dir, una part important també d'Amèrica del Nord, tot Centreamèrica i tot Sud-amèrica. Per tant, era segurament l'imperi més extens del món, conegut d'aleshores, més o menys. Llavors era molt important la successió de la corona hispànica. I aquí quan Carles II ho signi ell o no ho signi ell, però al moment que mor el testament va parar a Felip d'Anjou, es desencadena una guerra. Els àustries declaren la guerra als Borbons i això serà una guerra internacional, perquè totes les potències europees jugaran el seu paper. Els anglesos, una mica amb la seva animadversió als francesos,
doncs no voldran, o sigui, per ells serà una gran amenaça que els Borbons controlin tot aquest ampli territori americà, amb el que suposa de mercat colonial. Els anglesos també són una potència colonial que tenen interessos al nord, sobretot Amèrica del Nord, Canadà, que seran els actuals Estats Units, i per tant aquí hi ha tota una sèrie, per una part, Àustria, l'imperi austríac reclama l'herència, però els enemics dels Borbons es posen d'acord i signen la gran aliança de l'Haia. I aquí doncs tenim els anglesos, portuguesos, els holandesos, i per tant aquí comença una guerra internacional que comença en el moment mateix que es signa el testament de Carles II a favor de Felip de Borbó. I aquesta guerra de fet no arriba a Catalunya, podríem dir d'una manera molt clara, fins al 1705, tot i que al 1704 ja la cosa està bastant organitzada, hi ha un intent fracassat de desembarc al País Valencià, ja s'ha desembarcat a Gibraltar, i de fet a Gibraltar, dins dels, podríem dir, el primer exèrcit, el primer destacament que ocupen Gibraltar són catalans, és a dir, l'any 1704 el primer governador de Gibraltar serà en Josep Corrons i des d'aquell moment fins ara Gibraltar és britànic, és a dir, primer hi arriben els catalans, encara hi ha de Catalan Bay, la badia dels catalans, que és el lloc on desembarquen, això encara es pot veure, i clar, hi ha una guarnició catalana en un primer moment, però llavors l'exèrcit britànic se'n fa encàrrec i encara és britànic. La guerra de successió és una guerra molt important que mou moltes peces a nivell internacional. Però nosaltres, anant una mica ràpid, ja arribem al 1705, quan ja han tingut l'arribada de la gran aliança de l'Haia a Barcelona, és a dir, l'any 1705, l'arxiduc d'Àustria, Carles, arriba a Barcelona amb un gran exèrcit, una flota anglo-holandesa, els vigatans s'aixequen amb armes a favor de Carles d'Àustria, setgen Barcelona, les tropes anglo-holandeses també, Barcelona cau en poder de Carles d'Àustria i el novembre de 1705 Carles d'Àustria és nomenat rei, com a Carles III des de Barcelona, per tant a la monarquia hispànica hi ha dos reis, Felipe de Borbón a Madrid, Carles d'Àustria a Barcelona, per tant la guerra està assegurada. I a partir d'aquí podríem dir que comença tots els posicionaments de la gent, no? Totes les institucions catalanes es posen a favor de Carles d'Àustria, naturalment, però també els municipis, les diferents ciutats. Cardona també al setembre de 1705 fa jurament a favor de Carles d'Àustria, i aquí és el moment en què els desvalls comencen a significar-se. Ells ja s'havien significat abans, perquè el 1701 Antoni Desvalls ja no jura les constitucions, o sigui, no va rebre a donar obediència a Felip V. En aquest sentit ja es posiciona el 1701. Són pocs els nobles que s'atreveixen a no donar obediència a Felip V, que havia jurat les constitucions catalanes l'any 1701. Per tant, aquests ja d'una manera o altra, ja políticament ja els podem considerar que estan en contra dels Borbons. Vaig molt ràpid, 1705 comença la guerra a Catalunya, obertament, diferents setges a Barcelona. El 1705 han entrat els àustries, però el 1706 els Borbons intenten ocupar-la, l'assetgen, resisteix, Catalunya va resistint, i amb això passem uns quants anys per anar parlant dels desvalls i arribem al gener de 1711, és un moment important. El gener és quan Manuel Desvalls, després de l'ocupació de Lleida de tot Ponent per part de l'exèrcit borbònic, hem de pensar que, clar, la guerra de successió va tenir diferents fases. Lleida és la primera gran ciutat que perden els catalans. L'any 1707 Lleida ja és ocupada pels Borbons i podríem dir que els catalans o els austriacistes ja no la tornaran a recuperar. El 1708 es perd Tortosa, el 1710 Girona, 1710, 1711 Girona també. És a dir, que el que és la Catalunya resistent es va reduint a mesura que l'ofensiva borbònica és més intensa.
I aquí arribaríem ja una mica a presentar com era una mica la fortalesa de Cardona quan Manuel Desvalls és nomenat governador de la plaça militar, procedint de les terres de Lleida, de Verdeny i de diferents encàrrecs que se li havien donat, no? Aquí doncs al castell hi havia el regiment de la Generalitat, la Diputació del General, però llavors hi havia el regiment austríac del comte de Schobert, comte de Taf, que eren milanesos, Paula, napolitans, no deixaven de ser hispànics, els napolitans eren hispànics, a la corona de la monarquia hispànica, regiment d'Aragó, Grisons suïssos, els suïssos, i una companyia de reforç cardonina. 1868 soldats, 1868 són els que trobem quan comença el setge de Cardona a dins de la fortalesa. Era, per tant, una població molt heterogènia. Llavors anem pel gran esdeveniment, és a dir, on participen els dos germans Desvalls, el primer gran esdeveniment, segurament el més important que s'ha viscut a la fortalesa de Cardona, que és el setge de 1711, perquè el setge de 1711 és un setge determinant, és un fet, es produeix en un moment on el front de guerra se situa a la Catalunya central, a Prats de Rei, hi ha els dos grans exèrcits sencers, l'exèrcit austríac, que tindria entre 20 i 25.000 efectius, l'exèrcit imperial, i l'exèrcit borbònic de les dues corones, que en tindria entre 30 i 35.000. I hi ha els dos màxims dirigents a Prats de Rei, el duc de Vendôme, que és el generalíssim dels borbònics, i el Guido von Starhemberg, que és el generalíssim dels austríacs. Llavors, a Prats de Rei, quan es troben al setembre de 1711, ningú gosa avançar. Els austríacs han arribat abans, de fugida, fugint de ponent, s'han ensenyorit de les millors alçades, han posat bateries de canons, i els borbònics venen amb molta cavalleria, però no s'atreveixen a un atac directe. De fet, el 1711, si els borbònics haguessin atrevit i ho haguessin aconseguit, suposo que no es van atrevir perquè no ho veien clar, hi havia el perill de que haguessin pogut arribar a Barcelona, assetjar Barcelona i vés a saber què hauria passat. En tot cas, aquí Cardona guanya un protagonisme important perquè com que els borbònics veuen que no poden avançar cap a Barcelona, busquen una altra estratègia i pensen en fer caure el castell de Cardona per obrir una via cap a la Catalunya central, esquivant Prats de Rei i podent accedir fàcilment a Barcelona. Llavors, tenim algunes notícies, per exemple, hem de pensar que des de Prats de Rei, que a mig setembre ja es troba en aquesta situació de bloqueig, els borbònics destinen un miler de soldats a fer un camí carreter, un camí de bon accés pels carros, per tal de portar la seva artilleria cap al castell de Cardona i assetjar el castell de Cardona. Per què aquest camí carreter? Perquè llavors els camins eren molt dolents i clar, les peces d'artilleria pesaven molt, plovia molt, a més això era també a primers de novembre, a finals d'octubre, a primers de novembre. A la tardor hi havia molt fang, i llavors si hi havia fang, els canons, és a dir, costaven molt d'arrossegar, perquè pesaven molt, i per tant van haver de fer aquest camí carreter, que és l'actual carretera que puja al santuari de Pinós, des de Calaf al santuari de Pinós, i que té origen en aquest setge. Aquí tenim algunes de les cròniques del pas dels borbònics pel territori, l'ambaixador d'Almasses, estava a Manresa en aquells moments, hi havia una certa correspondència, parlant de quan l'exèrcit borbònic van arribant fins al Pla de Bergús, és a dir, aquesta diapositiva aniria abans, quan surten de Calaf, amb la intenció de posar setge al castell de Cardona. I aquí ja ens trobem primer aquest gran exèrcit, 10.000 soldats borbònics, acampen al Pla de Bergús, un lloc que hi ha un espai més que suficient, i el dia 14 de novembre posen setge
ataquen la vila de Cardona, és a dir, ells venen per aquí, primer ataquen el portal de les Torres, que hi ha una guarnició de defensa del castell, i llavors un cop han fet caure el portal de les Torres, el portal de les Torres, segons Francesc de Castellví, ens diu que estava a un tiro de les muralles de la vila, és a dir, suposo que uns 200 metres més o menys, bueno, poder alguna més, sí, cap allà encara en queda una de torre, bueno, que és la de la Pietat, sí, però més o menys havien d'ocupar aquells espais, no? Llavors un cop aconsegueixen, clar, penseu que quan els borbònics, això ja ho deu poder veure amb el documental del setge, quan els borbònics entren a dins del poble, el poble ja és buit, és a dir, la gent ha marxat tothom qui ha pogut, els soldats van defensant, però clar, com que ve un exèrcit tan gran, a correcuita, molts aconsegueixen entrar al castell, d'altres no, i acabaran alguns morts per precipicis. Hi haurà una batalla campal amb aquest atac a la fortalesa. I aquí comença un setge que durarà aproximadament un mes i mig, un setge, aquí tenim una mica els mateixos regiments que us he posat abans, també surt el d'Alcantarilla, els reforços que envia el mateix Starenberg i el comte d'Eck, que era el Starenberg el designa com a comandant de l'exèrcit en la fortalesa. Manuel Desvalls és el governador de la fortalesa, que té la fortalesa sota control, les provisions, però el comte d'Eck serà el comandant de l'exèrcit, de tot aquest exèrcit imperial. Sembla que és un gendre de l'Starenberg, està vinculat, vull dir, la noblesa austríaca, i ell doncs serà una mica el que prendrà el control de la tropa en aquell moment. I l'exèrcit atacant, com veieu, doncs al davant hi posen, perquè el duc de Vendôme està a Calaf, en una casa de Calaf, i envia el comte de Muret, un tinent general, amb tota una sèrie de brigadiers, el comte Melun, que és un dels que ha mort amb una vinya aquí a Cardona, també, marquès d'Arpajú, Feliciano Bracamonte, és un exèrcit bàsicament francès, tot i que també hi ha algun regiment espanyol. El regiment de la Corona, la majoria són francesos, també hi ha els de la Llombardia, milanesos, irlandesos o maoni també hi participen, que van, o sigui, amb aquest exèrcit borbònic de les dues corones, i el Grimau, que és català. Hi ha regiments que també, hi ha algun regiment català que també lluita amb l'exèrcit borbònic. A veure, no, espera, per aquí. Una mica és un setge que s'allarga molt, es va allargant molt, clar, penseu que la guarnició, és a dir, amb uns quants dies de setge, a dins del castell hi ha unes grans reserves d'aigua, d'aliment, però a mesura que van passant els dies es van exhaurint, cada cop en queden menys. Llavors, clar, el poble és buit, però els soldats van resistint com poden, no? Llavors tindran un paper molt important els miquelets. Els miquelets, fusellers de muntanya i també els sometents, però sobretot els miquelets, que són més professionalitzats. Sobretot els miquelets es dedicaran a fer una guerra de guerrilles al voltant del setge, perquè és molt important, amb un setge que es va allargant tant temps, aconseguir que l'enemic, que està en majoria i té més forces, no li arribi el menjar, els queviures. I llavors el que és molt important amb aquests setges és que des del territori s'ataquin els convois d'aliment, no? I això una mica és el que es farà al voltant, mentre es busca un gran exèrcit d'efectius per atacar el cordó del setge. Això també, en certa manera, el que es fa des del territori, aquests destacaments de miquelets comandats pel marquès del Poal, perquè el marquès del Poal aleshores ja era el comandant de les milícies, doncs el que fan és intentar fer atacs amb convois de l'exèrcit borbònic, i l'exèrcit borbònic arriba un moment que el setge també se li està fent llarg perquè no té prou queviures, no? Per tant, els de dins, queviures van aguantant,
El problema és quan els borbònics van fer mines i aconsegueixen alguna bomba que caigui contra la cisterna d'aigua, hi ha un moment que van apurats d'aigua. I clar, mantenir gairebé 2.000 soldats amb mancances d'aigua i bé l'aliment va menys és complicat, però des de fora els assetjants també es troben que molts carruatges no arriben, no? I per tant el setge es va fent llarg. I a partir d'aquí tenim aquest setge, és importantíssim perquè encara que quan potser Cardona fa 30 anys no el coneixíem massa, però arreu d'Europa hi havia molta documentació d'aquest setge, plànols en llibres d'història d'altres països, llibres d'història d'Anglaterra, alguns plànols els vam trobar a la biblioteca de Rotterdam, és a dir, aquí, de certa manera, conscientment o inconscientment se'ns va silenciar una mica la nostra història, però això és un fet internacional, no? De primer nivell, i ho sabem perquè s'han conservat proves a altres llocs del món, no? Que han parlat d'aquests fets. La mateixa Gaceta a Londres hi va dedicar 2 pàgines senceres la setmana següent, no? Llavors, tenim, és a dir, tot aquest setge s'aconsegueix desencallar, perquè clar, això de fet és un joc de taules, no? Tenim a Prats de Rei els 2 exèrcits sencers, ningú gosa un atac frontal, però les institucions catalanes s'estan movent i totes, inclús els ajuntaments, per exemple, l'Ajuntament de Vic, interessant, envien una carta a la reina, llavors la reina ja havia quedat sola com a governadora del país, perquè el seu marit ja havia marxat a Viena, havien enterrat el seu germà, l'emperador d'Àustria, i havia marxat a ser coronat emperador, com a Carles VI. Llavors, els cònsols de Vic envien una carta a l'emperadriu, a Elisabet Cristina, dient-li que si no s'aconsegueix ajudar a fer caure el setge de Cardona, els borbònics entraran a la Catalunya interior, s'emportaran tot el bestiar que està destinat al sosteniment de la ciutat de Barcelona i, és a dir, hi havia tot un joc d'equilibris que estava en perill i era molt important conservar aquesta plaça i que els borbònics no entressin. I aconseguiran fer arribar noves tropes des d'Itàlia cap al port de Barcelona i un cop han arribat nous efectius ja podran preparar un destacament d'uns 6.000 combatents, més o menys, on hi haurà molts exèrcits imperials anglesos, coronel Stanhope amb els seus regiments, també catalans, molts catalans, el marquès del Poal, les milícies amb els sometents, i aquí es prepararà l'atac al cordó del setge, l'atac d'èxit, un dia que sembla que feia una mica de boira al matí, passaran per la Coromina, pel Pla de la Cort, voltant el Pla de la Cort, i atacaran a les alçades de la Coromina, la Carrossa, els Escorials, i allà es produeix una gran batalla sagnant. Les cròniques diuen que probablement uns 2.000 morts, la majoria borbònics, i a partir d'aquí l'exèrcit alliberador aconsegueix accedir a la fortalesa i per tant aixecar el setge. En el moment que això passa, l'exèrcit borbònic abandona el setge una mica a la desesperada. De totes maneres, perquè van veure que ells ja estaven mig defallits, sense queviures, i ja no tenien esperança, perquè havia arribat el menjar de l'exèrcit alliberador a dintre, els queviures, i per tant l'exèrcit borbònic abandona. Abandonen tota l'artilleria que portaven i aquesta artilleria que portaven es quedarà a l'interior de la fortalesa. Tenim una mica els noms de les unitats i personatges que hi van participar. Exacte, només perquè veiem, sí. Parla de que tenim relacions escrites, impresos, no? Que ens parlen d'un total més o menys de 2.100 baixes. Penseu que la guerra de xifres ha existit sempre, clar, és una crònica austriacista, catalana, vés a saber, però 1.400 morts pels borbònics, 700 pels aliats, potser sí, però que quan comences a comparar xifres, el que és molt important en aquest moment també és el discurs, el relat, no?
animar la gent. És a dir, molts cops els diaris intenten animar els teus. I si hi ha un fet que t'és perjudicial no l'expliques, o hi passes de puntetes, no? I això ja la premsa del segle XVIII ja ho fa, i segur que més antiga i tot. Però en tot cas, és un fet molt important, perquè surt a mapes que estan a tot el món, hi ha cròniques per tot el món i segur que hi ha molts morts. A partir d'aquí, ja hem passat el setge de 1711 que ha permès allargar la guerra, 3 anys més. Bueno, 2 anys més, perquè de fet arribem a la Junta de Braços. La Junta, només per contextualitzar-ho, la Junta de Braços es produeix en el moment en què s'ha signat el Tractat d'Utrecht i el Conveni de l'Hospitalet. El Tractat d'Utrecht que fa és una pau internacional entre les grans potències, una pau entre els àustries i els borbons, Felip de Borbó. I aquesta pau ve motivada perquè Carles d'Àustria ha estat coronat com a emperador d'Alemanya i llavors els anglesos, els holandesos, portuguesos, sobretot els anglesos, no s'enfien d'una gran Àustria que controli també Amèrica. I llavors diuen, aquí hem d'anar a obtenir botins, és a dir, hem de mirar d'entendre en els borbònics i intentar que ens facin concessions per signar una pau. És a dir, si abans tenien por d'una gran França, ara tenen por d'una gran Àustria. Això fa que ells es vagin movent, ja al principis del 1713, finals del 1712, ja no envien tantes tropes aquí, també, i una mica tot aquest canvi de conjuntura internacional acaba amb el Tractat d'Utrecht, que es signa el març de 1713. Són diferents tractats entre les potències que estan en conflicte, i en aquest tractat passen coses molt importants. Per exemple, a part d'abandonar-se els catalans a la seva pròpia sort, que això és el que a nosaltres ens va tocar més, es va decidir que els anglesos es quedarien al Canadà i els francesos al Quebec. Es va decidir el repartiment de les colònies que hi havia aleshores, unes quantes colònies, les àrees d'influència dels anglesos i dels francesos. És a dir, es van prendre decisions que en certa manera han tingut repercussió fins a l'actualitat. O es va decidir que Gibraltar i Menorca quedarien sota sobirania britànica. Menorca ho va ser durant un segle, fins que després els francesos van recuperar i després els espanyols. I a Catalunya hem quedat completament abandonats i les institucions catalanes aquí ja ho van veure venir, van dir nosaltres no ens han inclòs en aquest tractat d'Utrecht, nosaltres que en certa manera a través del tractat de Gènova els aliats ens van animar a entrar en conflicte, ara ens deixen a l'estacada. Les institucions catalanes veuen que només hi ha dues opcions, deixar-se esclafar o resistir. I es reuneixen totes les institucions, la Conferència dels Tres Comuns, el Consell de Cent, la Diputació General, el braç militar, a Barcelona i prenen la valenta decisió de lluitar fins al final, de pensar en l'estat català. Clar, els borbònics a partir d'aquell moment consideren els catalans rebels, és a dir, rebels, i per tant no cal aplicar-los, podríem dir, l'honor militar, o no cal aplicar-hi les lleis militars i no cal tenir pietat, no? I per tant fan una política de destrucció del país, ja sigui tractant-los com a rebels, aplicant-los el delme de porca, el diezmo de orca, no? De cada 10 en penjaven un, o per exemple la terra cremada, no? És a dir, quan veuen que hi ha un amotinament, un aixecament a favor de la resistència o de la guerra a ultrança, el que fan és anar cremant poblacions. I algunes, per exemple a Manresa, més de 500 cases, que era la meitat de la ciutat, més o menys en aquell moment, el 1713. Clar, és un context de guerra molt dura, molt crua. Una brutalitat terrible des de molt abans, perquè aquesta política ja la segueixen el País Valencià, ja comença cap al 1705, 1706, és a dir, localitats cremades pels borbons, massacrades, vull dir que és realment esfereïdor.
I aquí, clar, quan es pren la decisió de resistir, hem de pensar que la Catalunya resistent ja és més petita, perquè Girona ja queda fora, Lleida, Tortosa. El 1713 encara aguanta Tarragona, però al cap de pocs dies ja cau, també Tarragona, després de la batalla de Torredembarra, bueno, abans, sí, ja es perd Tarragona en aquell moment, i bàsicament el que més aguanta és la Catalunya central i Barcelona, Barcelona amb la Catalunya central. I aquí és on els Desvalls tenen un protagonisme importantíssim, no? Perquè Antoni Desvalls és el comandant de l'exèrcit de la resistència o de l'exèrcit català fora de Barcelona, dins de Barcelona és Villarroel, i Manuel Desvalls és el governador de Fortalesa de Cardona. Llavors, Antoni Desvalls, en tot moment la seva estratègia és intentar tenir molta gent, aixecar un gran exèrcit, sometents, mobilitzar el país per atacar el cordó del setge de Barcelona. El setge de Barcelona comença el 25 de juliol, dia de Sant Jaume de 1713, s'allarga fins al 11 de setembre de 1714 i al principi és un setge terrestre només, però a mesura que va passant el temps, sobretot a partir del març de 1714, passa a ser també un setge marítim. Mentre no hi ha setge marítim, les provisions arriben via marítima, però a partir de que el Lluís XIV envia el duc de Berwick com a comandant de l'exèrcit borbònic, la cosa es complica més perquè arriben molts més efectius francesos i el setge serà més fort. Llavors, aquests mesos anteriors, els Desvalls, aquesta carta m'interessa, no? Perquè és molt interessant, que els Desvalls podríem dir que, per una part, en Manuel, com a governador de Fortalesa de Cardona, que és l'única plaça que resisteix a l'interior de Catalunya, Barcelona també resisteix, i Montjuïc, però el seu germà Antoni, al capdavant de tots els miquelets, de tot l'exèrcit català, comparteixen un codi encriptat juntament amb el Consell de Cent de Barcelona. S'envien cartes per explicar-se la guerra, l'estratègia, bàsicament l'estratègia que s'ha d'anar seguint. I ho fan perquè si els agafen, intercepten els seus correus, no els entenguin. Llavors, aquest codi, bàsicament són números, però no tenen una connexió lògica. La A no és l'1, és a dir, ells saben el codi que tenen i quan diuen aniré a tal lloc i faré això. Clar, és la manera de passar-se la informació. Llavors, per sort, a la Casa de l'Ardiaca de Barcelona, o l'Arxiu Històric de la ciutat, s'ha conservat la correspondència del Consell de Cent i totes les cartes del marquès del Poal, el coronel Armengol Amill, estan transcrites, però comparteixen aquesta criptografia que cal pensar que, clar, que era necessària. Llavors, a través de capellans, també la germana Desvalls, però Francesc de Castellví ens parla de gent que passaven aquests correus. Bàsicament eren del sector eclesiàstic, que eren els menys sospitosos, no? I això va ajudar també a que a dins de Barcelona arribés informació del que passava aquí i a la inversa. Tenim, per exemple, també la germana Desvalls, Manuela Desvalls, que va ser abadessa de Vallbona de les Monges, no? Que quan... Clar, el 1713 Cardona torna a ser un objectiu pels borbònics, perquè és intentar fer caure la Catalunya interior, no? Llavors, de tant en tant, van enviant destacaments a prop de Cardona, els borbònics, però inclús utilitzen la germana d'en Manuel Desvalls i van insistint perquè insisteixin al seu germà que entregui la fortalesa, com ha fet el general Moragues a Castellciutat, no? I bueno, és graciós, no? Perquè Francesc de Castellví, que és el cronista, podríem dir, de la Guerra de Successió, que escriu des de Viena poc després d'haver acabat la Guerra de Successió, diu això, no? Que el duc de Popoli li havien anat enviant cartes a la Manuela Desvalls, no? Y ens diu, habiendo durado tantos años la guerra en Cataluña y no habiendo ningún general, duc de Popoli, hecho guerra a las damas, siendo él el primero, podía añadir este blasón a sus armas. El duc de Popoli intentava
a través de la germana, intentar arribar a Manuel Desvalls perquè entregués la fortalesa a Cardona. Sabem que la va fer desterrar des de Vallbona dels Monges fins a un altre convent de Tarragona perquè, bueno, per incomunicar-la, bàsicament. I aquí tindríem ja un segon setge, no tan conegut com el de 1711, però també important, el setge de 1713, finals d'octubre de 1713, últimos de noviembre, sí, però és a l'octubre aquest, que també l'exèrcit borbònic fa un gran destacament per atacar la fortalesa de Cardona, però ja no és un destacament tan gran com l'anterior, és el destacament al Campo Volante de Catalunya, però clar, Castell de Cardona aleshores potser no tenia una guarnició molt gran, però sí que tenia totes les peces d'artilleria que s'havien quedat a l'anterior setge. I una mica el que aquest setge, que dura un parell de dies, representa que els resisteixen ràpid perquè fan servir tota aquesta artilleria. Els altres pensen que realment hi ha un exèrcit molt gran a dintre i el marquès del Poal, amb els seus efectius, que eren dins del castell, llavors els perseguiran en direcció a Solsona, és a dir, perseguiran els destacament assetjant en direcció a Solsona. Què més? Llavors, exacte, és a dir, tots aquests mesos podríem dir, clar, Cardona, doncs, a partir del setembre de 1713 ja és un lloc molt freqüentat amb moltes batalletes, moltes incursions, molts fets d'armes als seus voltants. També tenim un altre que és prou important perquè també està documentat, hi ha cròniques impreses de l'època, que és, per exemple, el combat del Blanc d'Hortoneda, que allà doncs els fusellers catalans amb el marquès del Poal intentant anar a atacar la guarnició de Solsona, la guarnició borbònica, són sorpresos perquè de fet els borbònics ja els han vist abans i aconsegueixen arribar abans a l'actual Pi de Sant Just, allà al Puig, i els embasteixen. Venen amb més tropes, els catalans s'han d'escapar corrents, alguns es penquen a la casa de Can Blanc, això tenim tota la crònica, i els acaben fent presos. I de resultes d'aquests fets n'acaben penjant a 5. Un era el governador polític del ducat de Cardona, que era Alba i Marquès, però estan tots documentats, alguns pengen oficials, bàsicament. I uns mesos després tenim un moment molt important també, que és la revolta de les Quinzenades. La revolta de les Quinzenades, clar, els borbònics, tota la zona controlada, aquesta zona rebel que van ocupant, li apliquen ja l'impost de guerra. Una gran imposició fiscal, tributs, cadastre, també en aquell moment ja estan, diguéssim, fent la reforma cadastral, i això fa que, clar, un país que porta 7 anys de guerra, que està, no, 7 anys, de fet 8, 9, cap a 9, molt afeblit, tota aquesta pressió fiscal complica molt la subsistència de la gent. I això afavorirà que hi hagi un amotinament general que sembla que comença cap al Penedès i al Lluçanès, però es va estenent. I aquest amotinament general, antifiscal, de les quinzenades, que era l'impost, serà aprofitat pel marquès del Poal i aquest exèrcit de l'interior per reclutar homes i també per afegir-s'hi, per afegir-los al seu exèrcit. I clar, això farà que el Campo Volante de Catalunya, que és aquest destacament borbònic que va voltant pel país, cap a l'interior, doncs vagi reprimint a la població, cremant poblacions, etc. Aquí tenim una mica també el mapa del fer, només perquè veieu una mica l'acció guerrillera del marquès del Poal, frenètica, només durant els mesos de gener-setembre, a través de la seva correspondència, les cartes que ell escriu, fa tots aquests moviments. Clar, tenim Barcelona aquí, setge de Barcelona, clar, llavors tindríem Cardona, però ell, tots aquests moviments, el lloc des d'on escriu ell les cartes,
I a més amb diferents batalles marcades amb aquestes creuetes, diferents fets d'armes que estan documentats, que tenen una certa rellevància. Només perquè veieu, per exemple, atac a Sitges, ell sempre té com a referència apropar-se a Barcelona, però molts dels seus fets d'armes, per exemple, a Talamanca, Sitges, el Coll d'Estanaies, que hi ha alguns atacs al Coll d'Estanaies, s'han d'entendre amb la lògica d'apropar-se a Barcelona sense ser vist pels borbònics, intentar una acció gloriosa. Això surt molt en les seves cartes, buscant una acció gloriosa, és a dir, que pugui arribar a embestir-los i obrir el cordó del setge, no? I realment un exèrcit que s'anava movent sobretot més per muntanyes, llocs no vistos, colls de muntanya, no? Amb molts sometents i poca plana. La plana intentant-la rebutjar una mica, no? Perquè és més perillosa, més exposada. I sobre aquest exèrcit que comentava el marquès del Poal, entre maig i juliol de 1714, estaria més o menys amb els 3.700 efectius. Aquí tenim una mica tots els regiments que hi movia, amb els seus oficials més destacats. La batalla de Talamanca, no? Que és l'última victòria, no? D'aquest exèrcit del marquès del Poal, un mes abans de la caiguda de Barcelona, que la batalla de Talamanca s'ha d'entendre amb la lògica aquesta, que l'exèrcit català estaven buscant a veure si podien anar cap al Coll d'Estanaies, baixar cap al Vallès sense ser vistos. Els borbònics tenien aquest campo volante, tenien els seus espies també, i els van veure, van apropar a Monistrol de Calders, a Montserra, i a partir d'allà hi ha tot aquest enfrontament. Els borbònics anaven amb molts cavalls, però els hi van presentar batalla en un lloc que els cavalls no en podien fer res, perquè s'haurien estimbat tots. Van haver de desmuntar el cavall i clar, els fusoliers de muntanya, la majoria eren pagesos, eren gent del territori, treballaven vinyes o què fos, i eren més aptes per córrer per terrenys hostils, no? I aquí hi ha una batalla que també ens parla de 600 baixes. També les cròniques ens diuen, a la crònica, la carta del marquès del Poal, ens diu l'enemic 600 baixes, els nostres apenes 10. I arribaríem amb aquest exèrcit de Talamanca també més o menys uns 4.400 homes, van afegint alguns sometents, també alguns morts, però més o menys, perquè hi ha els comptes de la veedoria general de l'exèrcit que permeten més o menys identificar quants soldats havia de tenir cada regiment, més o menys en cada moment, perquè totes les places, sobretot amb els oficials, totes les patents, quan un falla, quan en mor un, n'hi posen un altre, no? I això permet tenir uns comptes. Caiguda de Barcelona, 11 de setembre de 1714, ràpid, aquí tindríem un cop a Barcelona després d'aquests 13 mesos de setge, bombardeig importantíssim de la ciutat, en algunes zones, sobretot la zona del Born, 70% de les cases ensorrades, la gent se'n va cap al mar perquè ja estan més segurs, un setge terrible, però tot i això, un cop els borbònics entren encara hi ha un contraatac català, no? Amb Villarroel, hi ha l'actual Born, el Pla d'en Llull, de cavalleria en Casanova cau ferit. Aquí tenim, perquè veieu una mica la destrucció que va suposar el setge de Barcelona. Clar, els bombardejos més intensos van ser per la zona de l'actual Ciutadella, de la zona del Born. Aquí entre un 60% i 50% de les cases ensorrades, també el que seria plaça Urquinaona, plaça Catalunya, Portal de l'Àngel, també una zona bastant afectada. Llavors la zona més segura era prop del mar i sota Montjuïc, perquè Montjuïc l'ocupaven els catalans encara, llavors feia una mica de xupluc, no? Però tota aquesta àrea del cantó dret és el que va quedar més afectat amb els 13 mesos de setge. I clar, quan hi ha la derrota de Barcelona, el duc de Berwick, que era prou dins de tot, era un gran estrateg, però era prou espavilat, intenta concedir una pau amb els resistents, amb l'exèrcit resistent, amb les autoritats catalanes.
i convenen que evitarà el pillatge de la ciutat. Val a dir que el duc de Berwick segueix una mica els raonaments o les voluntats del seu mentor, Lluís XIV. Bé, Lluís XIV, de fet, el duc de Berwick és el fill bastard, no sé si és el fill o el net bastard del rei d'Anglaterra, del James Fitzjames Stewart. I llavors el Lluís XIV l'acull, l'adopta una mica, i el posa al capdavant del seu exèrcit. I ahir també, Lluís XIV també en alguns moments amb la seva correspondència se li reconeix que ell no vol acabar amb els catalans, ja li va bé que hi siguin perquè estan entremig dels espanyols i de França. O sigui, una mica la idea de la Bèlgica al sud, que encara no existia Bèlgica, però amb ell ja li anava bé això. I també demanava una mica d'habilitat. Llavors el duc de Berwick diu, val, jo no faré pillatge a la ciutat, respectaré les vides, sempre i quan m'entregueu directament la fortalesa de Montjuïc, que capitula el 12 de setembre, i la fortalesa de Cardona. I llavors els borbònics, aquests són els acords, envien un destacament a Cardona amb el general Basset al capdamunt, que era al capdavant, que era el general Basset, era el general d'artilleria catalana, perquè els desvalls veiessin que era veritat, que havien arribat a Barcelona. I allà és on es produeixen, clar, quan ja arriben les notícies de que a Barcelona ha caigut, es produeixen les capitulacions. Hem de pensar que les capitulacions de Cardona són un document importantíssim perquè en el seu context són molt avantatjoses. És un exèrcit que ja ha perdut, resisteix Cardona, però aconsegueixen 23 capítols, dels quals n'hi ha 2 que no els hi aproven, però la resta els hi aproven tots, no? I la majoria dels oficials, els soldats, poden marxar lliurement, amb passaports per embarcar-se. Els hi demanen, aquest diria que no els hi concedeixen, que els hi passin una salva d'honor quan surtin. És a dir, clar, són uns capítols molt avantatjosos, però els hem d'entendre perquè hem de pensar que Cardona és la gran presó dels borbònics. És a dir, l'exèrcit català té empresonats molts soldats borbònics. Sembla que n'hi havia uns 700. I això és una arma de força molt important a l'hora de negociar. És a dir, perquè podrien perfectament haver-los massacrat a tots. I, sigui com sigui, aquests capítols s'acaben signant per la part borbònica el comte de Montemart, per la part catalana Manuel Desvalls, i quan se n'entera Felip de Borbó, els anul·la. És a dir, res de penitència, però la majoria ja havien marxat. És a dir, la majoria dels oficials catalans, la majoria havien marxat tots, molts aniran cap a l'exili imperial, com els Desvalls, però pensem que s'aniran cap al Rosselló, llavors l'Armengol Amill també primer s'enrola, n'hi ha que passen peripècies molt complicades. Llavors hi ha el pet del general Moragues, que és el que surt més mal parat, no? N'hi ha d'altres, com el general Moragues, però ell, per exemple, no marxa, se'n va cap a Sort amb la seva segona esposa, i quan intenta marxar, quan veu que la repressió s'intensifica, que van a buscar-los, llavors intenta embarcar-se des de Barcelona d'amagat, però ho reconeixen i l'acaben executant. Una mica perquè veiem quins són aquests oficials més destacats que hi havia dins del castell quan es fa la capitulació. Molts els tenim identificats i sabem d'on eren, qui eren, les famílies, etc. Ens en falta encara algun. Les signatures. I aquí parlaríem de l'exili. Els Desvalls marxen a l'exili. Per tant, com que marxen a l'exili, perquè ells són servents també de l'emperador, així com en Manuel serà governador d'Eivissa i de Gaeta, el regne de Nàpols, Gaeta, el seu germà ja va directament a Viena, allà viuran. I aquí és on enterrarien Antoni Desvalls l'any 1724, al convent de Sant Francesc, que actualment és el Minoritenkirche. Aquí jo hi vaig poder accedir.
I dins d'aquesta església, encara a les catacombes, a la part baixa, hi ha encara molts, hi ha moltes sepultures que estan pintades a la paret amb noms catalans i espanyols. És a dir, perquè llavors devia quedar als afores de Viena, més o menys, perquè els exiliats una mica s'instal·len a les zones de creixement, a la perifèria, no? Perquè la perifèria està creixent en aquells moments i actualment és casc antic també. I llavors hi ha coses molt... a part que hi ha l'Hospital d'Espanyols, que és al costat de l'ambaixada nord-americana a Viena, que encara es conserva amb aquest nom. Molt a prop hi ha un carrer, és molt curiós, que és Spanstraße, que és el carrer dels espanyols negres. I aquest el van dedicar als monjos de Montserrat, que clar, anaven amb hàbit negre i els exiliats tenien la seva capella allà, no? La capella de Montserrat, que encara existeix, i el carrer dels espanyols negres, van dir espanyols, en aquell moment no el distingien massa encara. Però i això també, curiosament, sí, en aquest carrer, no, molt a prop d'aquest carrer, sí, una de les capelles d'aquell moment que estaven, sí, no sé si era aquell mateix o el del costat, hi ha la capella on va morir Beethoven també, i era una capella també d'aquesta comunitat podríem dir exiliada, i allà va morir Beethoven i la finestra de l'habitació on va morir la va comprar el Pau Casals, està al Vendrell, al Museu de Pau Casals. Bueno, són coses que, mira, també esdeveniments. Bueno, ja us he explicat que els Desvalls estan a Viena, Antoni Desvalls mor a Viena, però els seus fills al cap d'un any s'hi torna i bueno, res, només per acabar, que els Desvalls també paguen el seu preu de la repressió, els embarguen tota la hisenda, i que era una de les principals hisendes catalanes en aquell moment, no? I això doncs donava ingressos a la corona, però llavors l'acaben recuperant. I jo penso que ja hem parlat prou i més o menys per situar una mica els Desvalls, la guerra de successió, Cardona, la Catalunya interior, i fins aquí ho podem deixar. Moltes gràcies, Francesc. Sé que hem hagut de córrer una mica, no? Que això donaria per hores de conversa. Si no ho sap greu, per respectar una mica el tempo, que ja anem una mica dret, pujarem ara a l'exhibició de dansa, que també podreu participar, és una mica taller també, si algú té ganes d'aprendre dansa barroca de l'època. El tema de preguntes, tu quedaràs al dinar, no? Per tant, sí, suposo, sí. Si voleu